M'agrada molt Barcelona i estava pensant, quan esperava parlar, que és la tercera vegada que he estat a Barcelona en els darrers 12 mesos. Dues vegades per parlar aquí i una altra vegada per... Bé, perquè veieu com m'agrada la ciutat, vaig venir amb la família al setembre de vacances i ens vam divertir molt. Jo sempre dic que a tothom qui li agradi el menjar, divertir-se i el futbol, doncs Barcelona és el paradís, així que moltes gràcies per convidar-me. M'han demanat que compari la mediació amb les conferències restauratives. Com sabem, els països europeus i Espanya, sobretot, tenen una llarga tradició de mediació, mentre que els països anglosaxons, Amèrica, Austràlia, Nova Zelanda, Canadà, tendem a parlar amb el llenguatge de la justícia restaurativa i les conferències. Crec que és un moment interessant a mida o a mesura en què es desenvolupa la conversació entre aquests dos models i aprenem els uns als altres per produir models encara millors. Jo he intervingut en diversos projectes europeus sobre justícia restaurativa i conec algunes de les complexitats del llenguatge, diferents conceptes i raonaments. I quan vaig haver de preparar aquesta presentació, vaig veure que hi havia molts reptes. Quan més m'ho mirava, més pensava en tot això i menys semblava que els dos sistemes fossin diferents. El llenguatge feia que fossin més difícils del que eren a la pràctica, així que suposo que el que faré és parlar més d'un continu de models entre un tipus de mediació i un tipus de conferència restaurativa, i en fer-ho sóc molt conscient que no tinc molt clar quin model s'utilitza a Espanya. Sospito que aquí hi haurà molts models diferents en aquesta sala de mediació que s'utilitzin a nivell local. Així que gairebé tot el que digui serà una generalització i gairebé tot el que diré estarà obert a debat i desacord. I espero que hi hagi preguntes i arguments quan acabi de parlar. Com he dit, el llenguatge sempre és una dificultat. No només que parlem diferents idiomes, però podem utilitzar paraules, conceptes en diferents maneres que no es tradueixen molt bé. Però crec que el que els anglesos i els espanyols tenen en comú és que moltes de les paraules venen del llatí, i per aquí vull començar. Si comencem a definir la mediació, la mediació ve del llatí mediare, està al mig o està al centre. Per mi, aquesta paraula emfatitza la persona que està al centre entre dues persones en conflicte i emfatitza el que practica aquesta persona. Conferre significa reunir i ferre significa portar. Així que la idea de conferència, doncs, ressalta la idea de la gent que es reuneix, més que el mediador, el facilitador. I a més, crec que també ressalta el que porten aquestes persones al procés, què hi aporten, les càrregues, els problemes o dificultats que aporten per tal que es resolguin. Per tant, un intent de definir mediació és una intervenció per arribar a un compromís o alguna mena d'acord amb persones en disputa, i les conferències és una reunió que agrupa persones amb un interès comú per restaurar el que s'ha violat, perdut o danyat per una injustícia. Aquesta és la definició que li donem a la Universitat de l'Ulster. Com he dit, hi ha molts models diferents dintre de la família restaurativa,
mediació entre víctimes i delinqüents. Hi ha molts models quan veig la literatura. Hi ha persones que parlen de mediació entre víctimes i delinqüents, altres de reconciliar programes de reconciliació, conferències entre víctimes i delinqüents, i per suposat, dintre de la mediació hi ha moltes escoles de pensament. Nosaltres hem, a l'Ulster ens ha influït molt l'estratègia de mediació de la narrativa, l'estratègia del Jerome Bonk, i això és el que hem aplicat a la nostra metodologia. Així que utilitzem una tècnica en el nostre procés de justícia restaurativa que hem après de l'escola de mediació. Hi ha conferències de grups de famílies. Crec que la paraula conferència va començar a ser més comuna a la justícia restaurativa, en el model que es va originar a Nova Zelanda, i el nostre model l'anomenem conferències restauratives. Ja he dit que estem implicats en alguns projectes europeus. Crec que hi ha 7 països europeus en un projecte de recerca de justícia restaurativa a la societat civil, i el que estem veient és que el nostre model de conferències restauratives no funciona tan bé en comunitats en conflicte. Per exemple, el conflicte tradicional entre les dues comunitats a l'Irlanda del Nord, els unionistes i els nacionalistes, però també el conflicte entre persones locals i nous immigrants, els conflictes intergeneracionals també, i les tensions entre la societat civil i l'Estat, el nord d'Irlanda. I en cadascun d'aquests conflictes trobem el concepte de cercles restauratius, que és una manera més útil d'estudiar-ho quan hi ha problemes per un xoc de dos grups en lloc de persones. Així que suposo que una de les coses clau és la importància crítica de la cultura i el context per definir o comprendre un procés restauratiu. I a Irlanda del Nord hi ha diversos models que utilitzem. Per tant, em centro en un model específic, però no és l'únic que ensenyem a la universitat, i certament no és l'únic que es practica a l'Irlanda del Nord. Speaking of context, I want to just give you a little bit... En el context, volia donar una mica d'informació sobre la situació a l'Irlanda del Nord abans de passar a comparar les dues estratègies. En els darrers 15 anys, realment, degut al conflicte polític d'Irlanda del Nord, la justícia restaurativa ha crescut ràpidament tant a la població i a l'Estat. Així que tenim diferents sistemes comunitaris de justícia restaurativa, com tot l'Irlanda del Nord. Un és per la població catòlica nacionalista i l'altre per als unionistes protestants. Així que tenim Justicia Community Restorative Justice Ireland i Alternative Northern Ireland, que són dos organitzacions diferents, tenen un llenguatge específic i significatiu i operen en comunitats obreres locals resolent disputes, tractant amb delictes de baix nivell, ajudant a reassentar a presos, treballant estretament amb el Servei de Llibertat Condicional i la policia. També tenim un moviment creixent de pràctiques de justícia restaurativa a les escoles per problemes disciplinaris i d'aquest tipus, i els serveis socials per a nens. Creixen les conferències de grups familiars per tal de proporcionar o salvaguardar els nens o protegir-los, i també el que la disciplina on viuen nens es fa de forma restaurativa i no punitiva. També pel que fa al sistema estatal, tenim el Servei de Policia de l'Irlanda del Nord, que fa advertiments restauratius, i l'Agència de Justícia Juvenil també fa aquest tipus de conferències. Això és l'àrea que tractaré i explicaré com funciona. Per tant,
es va aprovar una llei a l'Irlanda del Nord l'any 2002, que va entrar en vigor l'any 2003. Això és un servei legal o per llei que fa que això sigui generalitzat al sistema de justícia juvenil. Això vol dir que tots els joves que cometen un delicte a Irlanda del Nord se'ls oferirà una conferència restaurativa. Hi ha algunes exclusions, aquest fet, els delictes que tenen una sentència obligatòria, per exemple, l'assassinat, o delictes de terrorisme greus, aquests no se'ls ofereix una estratègia restaurativa, però un intent d'assassinat, una violació, bé, són delictes greus fins als més lleus, com infraccions de tràfic. Poden ser referits pel servei fiscal perquè no hagin de passar per la fiscalia, o pels més greus i persistents, doncs s'ha d'acudir al Tribunal de Joves i els han d'oferir una conferència. I aquest és un aspecte significatiu. A l'Irlanda del Nord no són els professionals els que decideixen si una conferència es fa, sinó que és el delinqüent i la víctima. Per tant, quan la Universitat de l'Ulster li van encarregar que desenvolupés la pràctica moral i la formació, havíem de desenvolupar un model que donés cabuda a tots els tipus de delinqüents i víctimes. I això va ser un repte, però va ser molt interessant. Sobretot, vol dir que el procés que se segueix ha d'encaixar o ha d'adaptar-se a les parts en lloc de tenir un procés prescriptiu predissenyat per al qual es busquin parts apropiades que participin. Espero que aquesta distinció quedi clara. I hem dissenyat un procés flexible per a tots, en lloc de dir, aquí tenim un procés que és adequat per a tipus específics de persones. I això ha afectat el disseny i l'estratègia. Això vol dir que ha d'estar obert a tot tipus de delinqüents, persones que potser tinguin discapacitats d'aprenentatge, problemes lingüístics, etc. Totes aquestes, doncs, el facilitador ha de dissenyar un procés que satisfagui les seves necessitats en lloc de dir no són adequats. Algunes de les estadístiques, des de 2003 hi ha hagut 15.000 conferències amb joves. Per posar en context, no sé quina és la població a Barcelona, però la d'Irlanda del Nord és d'1,7 milions. Per tant, és un país petit, té dos centres urbans principals. La majoria de persones viu a petits pobles rurals, així que si considerem que hi ha una mitjana de 6 persones a una conferència de la comunitat, doncs moltes persones ara a l'Irlanda del Nord s'han sotmès a una conferència de joves. Ara és la manera normal de fer les coses en 10 anys. Ja no és marginal ni estrany, una cosa estranya, sinó que s'ha convertit en normal. Els facilitadors diuen que passen ara molt menys temps explicant el procés. Al principi semblava una cosa molt estranya de parlar, però ara és comuna. Si passem aquesta escala, hem de garantir que l'experiència per a totes les parts sigui bona. La gent que és experta en màrqueting et dirà que si li dones algun bon producte, li diran unes poques persones. Però si tenen una mala experiència amb el producte, li diran a molta gent. Per tant, ha de ser un servei d'alta qualitat per al públic. I nosaltres creiem que hem tingut èxit. Tenim un alt nivell de participació de les víctimes. En funció de com defineixis víctima, és un 50 o un 70%. Tenint en compte que això està obert a tots els delictes, i molts delictes no tenen una víctima directa, com per exemple drogues, vandalisme,
disturbis generals que els tenim força, de forma força freqüent a l'Irlanda del Nord, no tenen una víctima específica. Per tant, quan diem el 50% són víctimes directes, són la persona específica que ha estat afectada pel delicte, i les víctimes indirectes podrien ser representants de la comunitat o la família de la persona que han fet mal. Per tant, hi ha un alt nivell de participació de les víctimes i un alt nivell de satisfacció de les víctimes. La taxa de finalització vol dir l'acord al que s'arriba a la conferència, 95% vol dir que s'ha completat. Ens prenem tot això molt seriosament i tots els acords s'han de completar i especificar-se exactament a la conferència. Les tasses de reincidència per part dels perpetradors són millors que tot el que hem fet abans a Irlanda del Nord. La taxa de reincidència és els que s'envien a custòdia és d'un 70% en un any, i els serveis comunitaris o bé la llibertat condicional tenen una taxa de reincidència del 50%, i pel que fa a les ordres de conferències amb joves i els plans de conferència tenen unes taxes del 45 i el 29% de reincidència. Per tant, això és molt més eficaç que les altres disposicions. Fa uns 11 anys vam fer recerca en aquest camp i vam fer un model que fos adequat a la conferència de joves a l'Irlanda del Nord. L'altre únic país que havia fet una llei perquè fos generalitzada la justícia restaurativa va ser Nova Zelanda. Ens va influir aquesta estratègia de conferència familiar, i tot això va venir del treball social, cuidar de nens, i també el context de la població maori, dels indígenes. I el bo d'aquestes conferències de grups familiars és la rehabilitació del jove i la seva reintegració en la família i la vida comunitària. En la nostra opinió, no era massa... El que era important era per la responsabilitat de les víctimes. Això era important per a nosaltres. A Austràlia, el model tenia el seu origen en la policia i no en el treball social, i per tant era més fort pel que fa a les víctimes. Principalment volia satisfer la necessitat de reparació de les víctimes i volíem incloure-ho, però el model australià no era tan fort pel que fa a rehabilitació del delinqüent. L'altra dimensió que volíem incloure era que Irlanda del Nord tenia una comunitat forta i activa, perquè havíem viscut un conflicte polític, vam entendre que el conflicte i els problemes i la dimensió pública i de la comunitat social s'havia de reflectir. Per tant, volíem una comunitat que formés part del model. I vam veure un model dels Estats Units, el model equilibrat de justícia restaurativa, i el vam adoptar com a model. Comença amb el concepte del dany. El delicte és un dany que implica una part danyada, una persona responsable del dany i la comunitat en què viuen. La part danyada busca protecció, reparació i algú responsable, i la persona responsable vol reduir el risc de causar més danys i tenir suport per una vida millor. I la comunitat vol estar més segura, però també pot oferir el reintegrament i suport per al delinqüent i la víctima. Per tant, aquesta és l'estratègia que hem fet, l'estratègia equilibrada. I ara, tornant a la comparació entre mediació i conferència, la comprensió del crim, m'interessaria la vostra opinió. En la meva opinió, pel que fa a la mediació, doncs, el delicte és un conflicte entre dues persones que s'hauria d'arreglar privadament i no en un tribunal. La conferència, doncs, se centra en el delicte com un dany i té l'objectiu
de reduir el dany que s'ha causat i evitar més sofriment. Reconeix l'efecte en onda. Si algú a prop de tu li fan mal, això també t'afecta a tu i els teus amics, els teus veïns. Per tant, el dany no és només aïllat o no es limita a una víctima. I això té un context social i una significació pública. I tot això s'ha de representar de la manera que ho fa un tribunal. I tot això es basa en les teories criminològiques d'estigma, d'assistència, reintegració. Tot això han influït en la nostra estratègia de conferències. I això ho ha fet el John Braithwaite i Chad Morena. Qui és inclòs? A la mediació, les parts principals són el delinqüent i la víctima. Per suposat, hi ha experiències, quan m'he mirat la literatura, hi ha moltes mediacions en què les víctimes i els delinqüents poden portar gent que ho doni suport. Les principals parts de les conferències inclouen la víctima, el delinqüent i la comunitat, i la comunitat o el suport de cada part. Les conferències a l'Irlanda del Nord no han d'incloure la víctima o una víctima directa. En freqüència, en la nostra experiència, sobretot en crims per joves, la família se sent victimitzada per la persona jove i doncs fan responsable la persona jove pel dany que ha causat. Ampliar l'assistència a una conferència és significatiu, crea una sèrie diferent de dinàmiques, permet el que John Braithwaite diu que s'anomena l'avergonyiment reintegratiu. És un aspecte públic del dany, el fet que la persona responsable del dany ha de responsabilitzar-se, no enfront d'un tribunal, sinó enfront de les persones que li importen més, la família, els avis, i un facilitador triarà gent i els convidarà perquè tinguin un vincle emocional amb la persona que ha comès el crim. I això no només crea una major sensació de responsabilitat i remordiment pel crim, però també suport continuat. I crec que explica per què el 95% dels acords es respecten escrupolosament. Perquè si fas una promesa, no només enfront de la persona a qui has fet dany, la víctima, sinó enfront de la teva mare, la teva àvia, o qui sigui important per a tu, aquesta promesa crec que té més pes que una sentència d'un tribunal. Per exemple, en què el delinqüent o criminal pensa que és el mínim que puc fer o el mínim que em puc lliurar de presó. Bé, aquestes dinàmiques de fer una conferència, de tenir més persones que les parts clau, són molt importants per a nosaltres per la manera en què facilitem un procés restauratiu. I ara veiem el procés, que es pot discutir, però ambdós se centren en la preparació, la mediació. La reunió de mediació és molt similar a una conferència, s'explica una història, després es troben els problemes que són, i els aspectes que són importants, s'aclareixen els interessos i objectius de cada part i s'arriba a un compromís, a un acord. I tot això es pot ratificar i es pot revisar posteriorment. A mi em van formar com a mediador a l'Irlanda del Nord i la majoria de la meva mediació es va fer a organitzacions i disputes comunitàries i no tant en justícia criminal. Per tant, estic familiaritzat amb aquest procés i espero que reflecteixi curadament el procés de mediació. Però, com he dit, hi ha moltes escoles de mediació. El procés de conferència, en moltes maneres, és similar. Quan fem formació, oferim 8 dies de formació en conferències restauratives a la universitat i
no es triga 8 dies a prendre les capacitats per facilitar o mediar una conferència, però es triga 8 dies en desaprendre algunes de les capacitats i actituds que tenim al cap si hem, estan treballant d'una manera diferent. Per tant, fem molt roleplay, com podem imaginar, i la majoria d'aquest roleplay ajuda la gent a adoptar una manera restaurativa de pensar i de fer i de practicar i provar d'apartar-se de formes anteriors de pràctica. Per tant, a la preparació passem molt temps a fent preparació. Tenim la filosofia de que si fas la preparació bé, la conferència es farà sola normalment. Per tant, jo diria que 2/3 de la nostra formació es fan en preparació i 1/3 sobre la conferència. I d'aquí, de la mediació narrativa, hem agafat el concepte d'ajudar a cada part a ampliar la seva història, això ve d'antropologia social, i en molts casos, quan li fan mal a alguna persona o és responsable d'un mal o d'un dany, les emocions són molt fortes, t'alteren molt, i el perill quan tens moltes emocions és que pensis en el que podríem anomenar una, doncs, que pensis en molts tòpics, no pensis massa profundament, que agafis una explicació fàcil pel problema que proporciona la cultura popular, veure la tele o llegir notícies sobre crims als diaris, i comences a pensar si ets una víctima, que el delinqüent és un monstre, que no és humà, que és molt perillós, etc. Per tant, ampliar la història ajuda a la persona a pensar més profundament sobre què es necessita del procés, què li diuen els seus sentiments i com poden participar activament en el procés perquè satisfaguin aquestes necessitats i, per suposat, identificar les preguntes que volen fer, què volen esbrinar a través d'una reunió amb la persona que és responsable del dany i la persona que ha estat danyada. Per tant, es passa molt temps en això, i a la conferència es pot fer sense una víctima, però a través de la recerca hem vist que no hi ha dubte que per a les dues parts una reunió presencial és el més desitjable. No tenim mediacions indirectes o mediacions shuttle, com li diem nosaltres. Ens agrada tenir una reunió i el procés és molt similar a una mediació. Hi ha unes regles bàsiques, la persona responsable es diu que és responsable pel que ha fet i diu per què ho van fer, la víctima fa preguntes i li pot dir al delinqüent com els ha afectat el delicte i després pregunten què estan disposats a fer per compensar el dany i la pèrdua que han provocat. I finalment hi ha cert tipus de diàleg sobre què s'ha d'acordar. Nosaltres sempre diem que hi ha dos objectius de la conferència. Primer, satisfer les necessitats de la víctima, i segon, implementar suport per al delinqüent de manera que el dany no es repeteixi. Però és important en el procés primer atendre la víctima. I el que veiem com vosaltres és que una vegada s'han satisfet les necessitats de les víctimes, són molt, llavors es tornen molt positives i altruistes envers de la persona que els ha fet mal. I rarament volen més càstig. I el que és interessant és que des que hem introduït la justícia restaurativa a l'Irlanda del Nord, hem vist que doncs estem tancant a menys joves. Menys persones joves han d'anar a custòdia o són detingudes, i creiem que això doncs
com a part d'un informe que reben els jutges, doncs veuen que pensen les víctimes, i moltes víctimes diuen: jo no vull que castiguin aquesta persona, que se l'enduguin i la tanquin a un centre de detenció. Per tant, tenim una taxa molt menor d'empresonament de joves a l'Irlanda del Nord que a Anglaterra i Gales. Crec que és menys del 50% de la taxa d'aquests d'Anglaterra o Gales. Per tant, crec que és una, això desenvolupa un sistema i una societat menys punitius. Quan s'arriba a un acord a la conferència, es redacta i s'envia al servei de fiscalia o al tribunal perquè ratifiquin i siguin acordats. Ocasionalment suggereixen també canvis, però són canvis petits o pla, sobre la base de la proporcionalitat o l'interès públic. Aquests plans són supervisats i tenen el suport d'un treballador social, i la persona jove ha de completar tots els aspectes del plan, perquè es prenen seriosament. El pla pot incloure tornar a pagar els diners, en la majoria de casos no. Normalment és una reparació simbòlica que ofereix la persona jove, ofereix treballar per una, per beneficència, que assenyala la víctima, potser participació en un programa per reduir els delictes, per exemple, per resoldre abús d'alcohol o drogues, supervisió per part d'un tutor a la comunitat, o pot incloure restriccions de moviment, per exemple, tocs de queda, o la persona jove doncs acorda no passar per el carrer de la casa en què, de la víctima en què va entrar, ni del, de la tenda en què va robar. Poden haver molts acords a què es pot arribar. El paper del professional no és tan diferent a la mediació. La meva idea de la mediació és que un conflicte és una cosa normal i el mediador ha de tenir, o ha de ser neutre moralment i ser imparcial envers les parts. Però a la literatura també tinc la impressió que el mediador pot ser força proactiu i estratègic en negociar un acord entre les parts, fer suggeriments, etc. Per tant, el mediador, com diu el llatí, està al mig del conflicte intentant solucionar-lo. I una conferència, bueno, bé, certament formem els facilitadors perquè siguin força oberts per desaprovar el dany que s'ha fet. No tenen una postura moralment neutra pel que fa al dany que ha fet la persona. Això és el centre. I aquesta part del procés consisteix en expressar la desaprovació pública i privada del delicte i sobretot el sofriment o el patiment que ha provocat una persona o una altra. Tenim una frase de la narrativa, del pensament narratiu, que és: la persona no és el problema és el problema. No estigmatitzem el delinqüent, encara que desaprovem el que ha fet, sinó que diem que el problema és que comet un acte que ha danyat altres, ha tingut conseqüències i no ens han d'afrontar aquestes conseqüències i doncs arreglar el que s'ha fet. En aquest sentit, el facilitador ha d'estar del costat de tothom. Vol que tothom, el delinqüent, la víctima, les famílies, qui els dona suport i la comunitat, doncs tinguin les necessitats satisfetes, que puguin dir la seva i que satisfaguin les seves necessitats. Així que el facilitador clarament adopta una postura moral sobre el dany provocat, però dona suport a tothom. El procés permet que les parts tinguin les necessitats satisfetes i el facilitador, la majoria de vegades diem que ha de confiar en el procés i sortir del seu camí. No ha d'intervenir amb massa freqüència, no ha de ser massa proactiu, ha de deixar que la gent ho solucioni. I el nostre raonament ha estat molt influït pel treball de Niels Christie, un teòric noruec que va concebre
conflicte, com la propietat de les parts que estan en conflicte, i ell va ser molt crític en la manera en què els professionals i el sistema estatal els treu el conflicte a la gent. I crec que nosaltres ens influeix molt aquesta idea i diríem que el principal paper del facilitador és donar la propietat del conflicte a les parts i confiar en la seva experiència, intel·ligència i creativitat per trobar una resolució del problema. En aquest sentit, el dany està al mig, al centre. Nosaltres utilitzem el concepte de diàleg en lloc de negociació, i una definició de diàleg és que el diàleg és una conversa amb el centre, no als costats. En altres paraules, el diàleg se centra en un tema o un aspecte en lloc de la posició de cada persona o la postura de cada persona i un procés competitiu. Els resultats. Bé, jo diria que un bon resultat de la mediació és una resolució del conflicte que sigui satisfactòria per a les parts, i en alguns casos es refereix o es deriva al tribunal. Per les conferències, el millor resultat és un pla acordat per resoldre les conseqüències i les causes del dany, que sigui satisfactori per totes les parts i pel públic, pel fiscal o pel tribunal. Per tant, hem de tenir en compte que hi ha un interès públic en el procés. Quan vam començar a practicar o fer conferències restauratives, el procés era tan eficaç que amb freqüència, fins i tot amb delictes força greus, al final de la conferència la víctima deia: amb una disculpa n'hi ha prou, no vull res més. I això era tot el que volien. I llavors el delinqüent es disculpava sincerament, el facilitador escrivia un informe pel tribunal o pel fiscal i deia: la víctima està satisfeta amb una disculpa. Amb freqüència el que veiem és que els fiscals i els tribunals diuen: les víctimes poden estar satisfetes amb una disculpa, però no crec que el públic ho estigui. Per tant, hem hagut de formar els facilitadors perquè impliquin a membres de la comunitat i que també sàpiguen què hauria de passar a part de què vol la víctima i el delinqüent, però quan estàs facilitant un acord, tens el públic mirant per sobre la teva espatlla i demanant si l'acord és just, si expressa de forma suficient la desaprovació del públic d'aquest acte lesiu. I per tant és un equilibri complicat pel facilitador, perquè el facilitador vol donar propietat a les parts del conflicte, però a més s'ha de donar que hi ha interessos públics implicats, i si la justícia restaurativa s'ha de convertir, com jo espero que ho sigui, en una cosa generalitzada a les societats, si ha de ser la manera normal de resoldre el dany en un conflicte, doncs ha de tenir el suport del públic. No s'ha de veure com una opció tova, com diem en anglès, sinó que s'ha de veure com quelcom robust, rigorós, i que responsabilitzi les persones del dany i dels perills que han provocat a la societat. Els resultats que mesurem són la satisfacció de les víctimes, com ja he dit, si el procés redueix reincidències, però cada cop més crec que el motiu pel que dono suport a la justícia restaurativa és el seu impacte sobre el tipus de societat en què volem viure. I allunyant-ho de les instàncies específiques del dany, a mi em sembla que un dels objectius a més llarg termini de la justícia restaurativa és recuperar una cultura cívica de respecte i responsabilitat que, no puc parlar per la societat espanyola, però la nostra, veiem que aquests valors de respecte i responsabilitat doncs cada dia estan en entredit. El respecte pels altres, i crec que és un procés molt poderós que recorda la gent que han de respectar els sentiments dels altres, els interessos, els valors,
les diferències entre altres, amb altres persones i també responsabilitzar-se d'això. I crec que, des del punt de vista de les víctimes, això crea una idea de que si algú t'ha danyat i si han tingut la valentia i la integritat d'enfrontar-se a tu i responsabilitzar-se i disculpar-se i fer el que diuen que farien, llavors aquestes persones sí que són dignes de respecte en lloc de ser condemnades o estigmatitzades per sempre com un delinqüent, com fa la nostra cultura. Per tant, crec que hi ha molts valors positius, molts resultats socials positius d'una estratègia restaurativa per a una societat moderna. I crec que al final això provoca una major cohesió social. Irlanda com Espanya cada cop s'està convertint en una societat més complexa. No fa massa temps, quan jo era més jove, era una societat molt tradicional en què la gent tot era igual, anaven a l'església, vivien en comunitats, i ara és molt diferent. És una societat europea moderna, hi ha molta gent que no semblen irlandesos, hi ha moltes diferències i moltes tensions a la societat i necessitem processos que creïn cohesió, respecte i un sentit de responsabilitat i menys dependència de l'Estat i el sistema legal per resoldre conflictes i més basar-se en capacitar a la gent ordinària per resoldre els problemes que tenen a la vida diària. I aquests són els resultats que crec que podríem esperar si els processos restauratius fossin més generalitzats a la societat. I amb això acabo. Moltes gràcies per la vostra atenció. I si algú està en desacord, doncs seran benvinguts, si volen dir. I si hi ha alguna pregunta, si no he estat prou clar, moltes gràcies. Moment ara per fer arribar les preguntes que considereu. Qui trenca el gel, qui s'anima? Sisplau, ara donar el micro per... Ha parlat de que el guió que se segueix per les reunions restauratives i de com que s'adapta un poc en els diferents contexts. I jo tindria curiositat per saber de quina manera ho adapten. Thank you for that question. Gràcies per la pregunta. Bé, una petita correcció. No seguim un guió. Seguim un procés estructurat. Ho dic perquè dintre de l'estratègia de conferències restauratives tenim un model que es va originar a Austràlia i que s'ha adaptat a Amèrica i creiem que era massa restrictiu aquest model que se seguia. Pensem que no ajuda la gent a doncs enriquir la història i no anima el diàleg, sinó que anima a parlar a través del facilitador. I en aquest sentit, en la nostra perspectiva, dona massa control al facilitador. Però com ho adaptem? Doncs la nostra estructura és força oberta. Animem els facilitadors a que siguin creatius. Si puc donar alguns exemples, el que vam descobrir, no sé si això s'aplica a Espanya, però moltes persones joves que són delinqüents i les seves víctimes tenen dificultats d'aprenentatge. Per exemple, vam descobrir que un percentatge significatiu de persones que delinqueixen estan dintre de l'espectre autista.
I això va ser un repte important perquè, com sabem, les persones autistes tenen dificultats per a llegir les emocions. Ho troben gairebé impossible empatitzar amb altres persones, però la teoria de justícia restaurativa té a veure amb la capacitat de connectar amb una altra persona i empatitzar amb aquestes persones i els seus sentiments. I no podíem dir, com que ets autista, no tens dret a una conferència, sinó que havíem de dissenyar un procés que tingués sentit per a una persona autista. I per sort vam tenir dos o tres facilitadors que tenien experiència prèvia en treballar amb nens autistes i van dissenyar un procés que era molt més estructurat i concret. Per tant, es va garantir no que s'entengués necessàriament la significació emocional del que vam fer, sinó que entenguessin clarament que el que havíem fet estava malament i que havien de seguir certes regles i que aquestes eren les regles i que eren les, aquestes eren les coses que havien de fer per arreglar-ho a la gent a qui havien danyat. I una altra àrea que no vam predir va ser la violència domèstica, i en el sentit dels joves, la violència domèstica no és només infringir violència a la parella. En aquest sentit, tenen joves que abusaven de les seves mares, o les maltractaven. Era força freqüent, no tenien pare, la mare els intentava controlar, dir-los què havien de fer, i eren joves de 15, 16 anys, eren més forts que la mare, ja no els hi volen fer cas, però doncs les empenyen, criden i de vegades les peguen, i volíem desenvolupar un procés que tractés aquests temes. El procés que vam desenvolupar originalment no era tan bo, vam haver de desenvolupar una estratègia per a joves que agredien sexualment a d'altres. Normalment seria un adolescent que havia comès un delicte sexual contra un nen més jove o que no seria la víctima a la conferència, però el que vam descobrir va ser que amb freqüència els pares del nen volien fer reunir-se amb la persona que havia fet això tan terrible i que explicar-los per què era incorrecte. Hi havia la necessitat de reunir-se. Va haver moltes coses que quan van començar no van predir. No van predir. Una altra àrea que era els crims d'homofòbia. Persones joves que doncs havien assetjat i assaltat a persones gais. I el que va ser més útil va ser treballar amb les societats, organitzacions de la societat civil que sabien més que nosaltres aquests problemes. No esperàvem que nosaltres fóssim experts, sinó que van portar altres persones i altres àrees haguessin estat les minories ètniques. Normalment tenien algun tipus de grup de suport o organització i aquests grups explicaven com hauríem de treballar en una conferència. Per tant, va ser un viatge de descobriment que es va crear a través de la pràctica, veient que hi ha un problema, i en alguns d'aquests casos, si la llei no hagués dit que una víctima i un delinqüent tenien el dret de conferència, hauríem d'utilitzar la nostra discreció professional per dir que la justícia restaurativa no és adequada per a aquestes persones, i en aquest sentit doncs hauríem estat víctimes de les acusacions del Niels Christie, que diuen que els professionals roben el conflicte, que roben les parts del conflicte. Així que això crea la responsabilitat del facilitador de que sigui creatiu, inclusiu, i que adapti constantment el procés
per satisfer a moltes necessitats per a diferents tipus de persones i cultures. Espero que això respongui a la seva pregunta. Bona. Perfecto, muchas gracias. Moltes gràcies. Una cosa més. Aleshores, vostès contemplen tenir facilitadors formats a la comunitat o tots els facilitadors han de passar per la universitat? We now have No, ara tenim moltes oportunitats de formació. Formem facilitadors a la universitat i nosaltres oferim formació acreditada. No sé si això es pot traduir bé, estudiants no tradicionals. Són gent treballadora que no té una formació acadèmica i per tant hem d'adaptar els nostres materials i les tècniques per treballar amb ells. Amb freqüència són persones que s'han presentat voluntaris a la comunitat per donar-li suport, però per suposat molts agents de policia i agents de presons no tenen formació acadèmica tampoc. Per tant, degut al volum de necessitats de formació, hi ha diversos altres proveïdors de formació a Irlanda del Nord que ofereixen formació i alguns, les organitzacions comunitàries que he esmentat i que han estat operant durant 15 anys, ara ofereixen formació acreditada per a voluntaris comunitaris. Hi ha una àmplia xarxa de persones a les comunitats locals que han estat formades en mediació. I hauria de dir que dintre del context comunitari és més probable que utilitzin mediació que les conferències. I primer això em va sobtar, però em vaig adonar que a la comunitat una de les coses que passen si treballes a justícia criminal, com he fet jo tota la vida, és que t'oblides el poderós que és el sistema i les definicions de qui és una víctima i qui és un delinqüent. Tot això ho dones per fet. Quan treballes a la comunitat, això pot ser problemàtic. Per tant, no tenen el luxe de dir aquesta persona és la persona que ha fet les coses dolentes i aquesta és la persona que ha patit, és més complex que això. I per tant, una estratègia de mediació en aquest context doncs ha estat més eficaç per veure que no estàs adoptant una postura moral, que ets neutre i que proves de resoldre un conflicte en lloc d'esmenar una cosa que s'ha fet malament. Una altra pregunta, per sisplau. Sí. Bueno, la meva pregunta també anava a l'àmbit de la formació de les competències del mediador i del facilitador, que se m'ha aclarit bastant. Per tant, no ho voldria centrar, potser, si ens podíeu aclarir o ampliar, quines serien aquestes competències del mediador o del facilitador en delictes més greus, entre víctima i delinqüent o victimari, més aviat dit, entre víctima i victimari. Quina formació considereu més adequada? Bé, quan vam començar tenim un programa de certificació, dos mòduls, i tots els facilitadors havien de fer-ho i havien d'aprovar l'examen per poder practicar, però com suggereix no hem predit alguns dels casos més complexes. Per tant, vam respondre realment a les necessitats. L'Agència de Justícia Juvenil, per exemple, diria que ara tenim un problema amb delictes sexuals i el model que hem après no és adequat. Per tant, el que vam fer va ser treballar amb alguns dels experts en delictes sexuals a Irlanda i vam desenvolupar una estratègia que pogués funcionar. I de forma similar vam fer violència domèstica. Una altra àrea que va ser un enorme repte, bé, el major repte, i no l'havíem predit,
fou, per exemple, si una persona jove que delinqueix té dret a una conferència, el tribunal no pot rebutjar sense importar la freqüència amb què torni a delinquir. Per tant, a Irlanda del Nord, sospito que és el mateix a Espanya, hi ha un grup molt petit, potser un 1%, que no respon, que són delinqüents prolífics, com els diem, i per tant teníem un grup que havia fet més de 10 conferències, alguns fins a 20, i això començava a afectar la credibilitat pública de l'estratègia, i deien per què persistiu, però un motiu era perquè la llei deia que ho havíem de fer, l'altre motiu era que no s'han d'oblidar els drets de les víctimes. Simplement perquè s'hagin fet conferències abans amb un delinqüent, potser sigui la primera que es fa i té dret a una conferència, però no obstant això va ser problemàtic. Per tant, vam desenvolupar un mòdul sobre delinqüents greus i persistents amb estratègies restauratives. Una idea que vam utilitzar és el cercle de responsabilitat i suport que es va introduir al Canadà per a delinqüents sexuals, i vam pensar que no és suficient fer una conferència amb aquestes persones una vegada, sinó que han de ser conferències continuades, i amb freqüència aquestes persones segueixen delinquint perquè estan tan lluny de les seves famílies o tallades, aïllades de les seves famílies, recursos comunitaris, etc. S'havia de crear un cercle de suport entorn d'ells per identificar adults responsables que poguessin relacionar-se amb aquestes persones diàriament i potser substituir la funció de la família que hauria hagut de tenir la família amb aquests joves, i això va reduir un 50% aquests grups tan complicats de delinqüents. No sé si això respon a la pregunta, però doncs tots els reptes s'han de replantejar dintre d'un paradigma restauratiu i crear un nou procés. Per aclarir, dintre de la formació d'aquests facilitadors, quines competències concretes, quina formació bàsica es considera que ha de tenir? Dieu que no a l'àmbit comunitari, us centraria en l'àmbit penal de tipologies més greus com la que comenteu, no? Temes sexuals, temes de mort, de persones, així. Sí. Com que el debat és tan interessant, allargarem 5 minuts més el torn de preguntes i donarem temps per les dues últimes que estaven demanades. Sisplau, agrairem brevetat i les ajuntarem per tal de poder cloure la sessió. Gràcies. Sí, vostè ha parlat en la seva exposició de vergonya reintegrativa com un factor important com perquè els joves que hagin comès un delicte puguin d'alguna manera reconduir la seva conducta, el seu comportament. I jo em preguntava, en un món tan canviant, en una societat on molts d'aquests valors sembla que ja no tinguin cabuda, quina reflexió li mereix continuar parlant de vergonya reintegrativa? Gràcies. Si hi ha una segona i última pregunta, la recolliríem ara i així en Tim contestaria tot. Hola, bon dia. En primer lloc, agrair-li tot el que ens ha explicat, que crec que és molt interessant i que està molt bé, però vaig directament al gra perquè no sembla que hi hagi gaire temps. No? La pregunta en concret que jo li voldria formular està relacionat amb el tema del que constituirien els cercles restauratius, és a dir, en un primer moment ens trobem potser amb la víctima, el victimari, o la víctima i l'agressor. En un segon moment vostè ha parlat
del que hi haurien representants de la societat, tot el context, etc. No? Després, jo a partir d'aquí se m'acudeixen dos aspectes. Un primer aspecte és, no hi hauria un cercle de persones més properes cap a aquesta víctima i victimari que d'una o d'una altra manera també podrien donar recolzament o no a algunes d'aquestes persones, una mica en la línia del que plantejava fa un moment, no? De persones que també poguessin prestar-se a que fins i tot posteriorment poguessin tenir, doncs, bueno, un procés de recolzament, de perspectiva, diguem, de cert grau de responsabilització amb aquesta situació de conflicte, per veure que fins i tot no repetís, i posteriorment un últim cercle que tingués un caire més de representació social. I és aquí, en aquest punt, on formularia la pregunta, que és com es cullen, quin tipus de criteris fan servir per fer present aquesta representació social. És a dir, són persones que formen part de la comunitat de veïns, són persones que formen part de la policia, són persones que formen... Quin tipus de criteris, no, fan servir per establir aquest últim cercle de representants socials? Gràcies. Okay, thank you for those questions. Firstly, the... Gràcies per les preguntes. En primer lloc, la pregunta sobre la vergonya reintegrativa. Si entès bé la pregunta, si els valors de la societat són prou forts per sostenir-ho. Entenc d'on ve la pregunta. És una pregunta que em plantejo amb freqüència. Hi ha alguns joves, algunes famílies que he conegut que podríem descriure com a sense vergonya, com si s'haguessin allunyat tant dels valors i les normes generals que estan totalment protegits de sentir vergonya en el que fan. I jo diria que és un grup molt petit i val la pena treballar-hi. Penso que en general la majoria de joves entenen que és bo i que és dolent, el bé i el mal, però també es volen protegir de la desaprovació, i en moltes maneres la professió legal i el treball social amb freqüència, doncs, els protegeixen de la desaprovació de la seva conducta d'una manera que no fa la justícia restaurativa. Per donar un exemple d'una conferència que he vist fa poc, era un jove d'una àrea obrera a Belfast que una nit va entrar a una perruqueria buscant diners. Els únics diners que va trobar estaven en, doncs, en una caixa per recollir diners per a beneficència, uns 40 euros, ho va agafar, però com que estava frustrat, com fan alguns joves, va provocar molts danys, vandalisme, doncs va llançar productes per tota la perruqueria i ho va deixar tot un desastre. La conferència va estar molt ben facilitada, en la meva opinió. La perruquera, la propietària, va parlar molt bé sobre com això havia afectat el seu negoci i que ella no guanya massa diners, té empleats, és una àrea, un barri humil, i no guanya massa diners, i si això segueix passant es quedaria sense feina. I jo mirava el jove i pensava, bé, no mostra arrepentiment, no apenediment, no mostra vergonya. Era respectuós, escoltava, però podia veure que no connectava amb aquesta persona. I llavors la seva mare es va posar a plorar i va dir, estic avergonyida, jo no vaig criar el meu fill perquè fes això, i sentir això és terrible, em sento avergonyida de mi i del meu fill, ho sento molt, vull que fem alguna cosa per compensar-ho. I llavors el fill es va mirar la mare
i es va avergonyir. La seva responsabilitat el va afectar. Així que en freqüència és indirecta, no és necessàriament... No ho entén, la persona no ho entén de la víctima. Sí, i ni sent aquesta vergonya provinent de la víctima. És important que ho sentin la gent que els importa a ells. I en un altre cas, vaig veure una persona jove que havia entrat a una casa d'uns jubilats, els va fer mal i no va connectar. Bé, l'home estava molt enfadat i li deia que tot això estava molt malament i ell tot el que sentia era... Bé, no era, estava molt avergonyit i només quan la mare va començar a parlar, va dir no puc dormir per la nit, tinc por, vull anar-me'n a una altra casa, no vull viure allà. Llavors ell va explicar una història sobre com havia mort la seva mare un any abans i la idea de fer mal a la mare d'algú altre, doncs el va fer reflexionar, es va sentir avergonyit i llavors la dona també el va entendre una mica. Així que el que diria, en part en resposta a les dues preguntes, és que no es pot planificar l'arrepentiment o el penediment o el remordiment. Als primers moments la gent intenta avergonyir a la persona, però això no funciona. La vergonya és una cosa que sents o no. I apareix, crec, del procés. I de vegades ens frustrem i volem avergonyir a la persona. I crec que a la majoria de recerca que he llegit tot això ho empitjora. La vergonya ha de ser una emoció natural que surt de la situació. Recordo, o la millor lliçó va ser parlar amb un jove que estava a punt d'anar a una conferència i vaig pensar que m'asseuria i parlaria amb ell perquè semblava nerviós i li vaig dir: bé, estàs a punt d'anar a una conferència i reunir-te amb una persona a qui has fet mal, com te sents? I va dir: no ho sé. I jo vaig dir: bé, t'has de sentir d'alguna manera. I ell va dir: no ho sé. Així que jo em vaig frustrar una mica i vaig dir: no et sents avergonyit pel que has fet? I va dir: no ho sé. I jo m'estava enfadant, però em vaig contenir i li vaig dir: per què dius això? Per què dius que no ho saps? Si ho sents o no? I em va donar una de les millors lliçons de justícia restaurativa. Em va dir: com sé si ho sento fins que no hagi sentit l'altra persona? Tants de nosaltres diem ho sento com una manera, com una convenció social, bé, com una manera d'evitar la responsabilitat. I aquí teníem un jove que estava assegut pacientment esperant sentir sobre què s'hauria de penedir. Bé, doncs aquestes són les coses que com a facilitadors no podem controlar ni forçar. Passen si el procés funciona, i no sempre funciona. La pregunta sobre els cercles restauratius és interessant i també ens la fem nosaltres. Diem que la comunitat hauria d'estar representada, però què o qui constitueix la comunitat és una gran pregunta. Intentem trobar persones que hagin estat afectades i intentem trobar solucions creatives a aquesta pregunta. Tenim molts problemes als carrers, molts disturbis, i en freqüència són disturbis contra l'altra comunitat. Així que provem de tenir representants de l'altra comunitat. A un moment van demanar els representants de la Junta de Turisme d'Irlanda del Nord perquè expliquessin com
doncs tot això, tots aquests problemes es coneixien a tot el món i evitaven que la gent vingués a conèixer el nostre país i milloressin l'economia. Així que vam provar de pensar en el context del delicte i el dany i les implicacions socials i provem de preguntar a la gent que representa la comunitat que ha estat danyada, i això variarà si són delictes homòfobs. Convidem a persones que representin els interessos dels gais, si és un delicte de tipus racial, convidem a persones que representin a minories ètniques, a l'Irlanda del Nord, si és contra ancians, convidem a representants d'organitzacions que tenen a veure amb les necessitats dels ancians. Bé, és un procés qualitatiu, no hi ha una manera fàcil de respondre, depèn de les circumstàncies específiques, però sí, té raó, hi ha un cercle intern de persones que estan estretament relacionades amb la víctima i el delinqüent, i és important que estiguin allí pel suport i també per responsabilitzar-les. I després hi ha un cercle extern, encara que físicament no està així, de persones de la comunitat, i per suposat hi ha altres persones que poden estar allí i dir, bé, agents de policia, de condicional, treballadors socials, de vegades la persona jove vol portar un entrenador de futbol, un capellà local, bé, depèn de la situació específica que volem resoldre. Espero que això hagi respost a la seva pregunta. Tim, for your deep, interesting and useful... Gràcies, Tim, per la teva ponència tan interessant.